Crec que és bàsicament el que Tarragona necessita per recuperar la ciutat. És a dir, el Rubén Viñuales crec que avui serà triat candidat, serà, per tant, el candidat del PSC a les properes eleccions, però, sincerament, crec que serà una bona aposta per Tarragona i crec que pot ser un molt bon alcalde per Tarragona. Nosaltres estem satisfets. Jo fa un any que treballo frec a frec amb el Rubén i puc dir i afirmar que és una molt bona persona, és una persona molt afable, molt propera, una persona intel·ligent, que coneix molt bé la ciutat, que es dedica amb cos i ànima no només a la seva ciutat, sinó també a les tasques que li hem encarregat al Parlament de Catalunya, molt treballador i sobretot amb molta il·lusió i moltes ganes de transformar aquesta ciutat, que crec que porta masses anys ja adormida i necessita un revulsiu, i crec que aquest revulsiu clarament ho pot ser el Rubén Viñuales.